Hola amics, avui farem un vídeo una mica diferent d'altres vegades. Aquesta vegada el que farem és treballar diguéssim aquí damunt d'una colxoneta. Avui treballarem a terra. Per tant, heu de col·locar una colxoneta, una màrfega o una tovallola, o inclús si no teniu colxoneta, màrfega o tovallola, ho podeu fer al llit. Damunt del llit és un tipus d'exercicis que no hi ha problema, els podeu fer posats al llit, d'acord? Doncs vinga, anem a començar. Començarem estirats pets en l'aire. Col·loqueu un coixí que us agafi el cap i començarem amb les cames flexionades. A partir d'aquí començarem agafant aire, quan el traiem, aixequem una cama i l'altra. Canvi, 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 i deixem el peu dret en l'aire. I farem 10 voltes. Volta, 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 volta. Al revés. Volta, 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 volta. Canvi de cama, l'esquerra, l'aire, i li farem 10 voltes. Al revés, 10 voltes més. Deixem les cames doblegades. Les col·loqueu que estiguin doblegades i juntes. I col·loqueu les mans al clatell amb els colzes ben oberts. A partir d'aquí, deixem caure les cames cap a un costat i cap a l'altre. Ho podeu acompassar amb la respiració. Agafem aire, tombem. Agafem aire, tombem. Agafem aire, tombem. Agafem aire, tombem. I continuant. Aire, tombem. Agafem aire, tombem. Agafem aire, tombem. Agafem aire. Agafem aire. Molt bé. Parem. Aleshores, col·loquem les mans davant del pit. Agafem aire. Al treure l'aire, portem les mans cap a un costat i cap a l'altre. Anem tombant cap al costat i cap a l'altre. Deixem els braços, recol·loco,
deixem les mans. Les cames les mantenim doblegades. Aleshores, agafem aire, quan el triem, la mà dreta s'aixeca, aixequem el cap i una mica l'esquena per tocar el genoll esquerre. Baixem, agafem aire, mà dreta, genoll esquerre. Aleshores, si veieu que se us carrega una mica la zona del coll, podeu posar la mà esquerra al clatell per acompanyar. Deixem agafant aire, pugem traient, veureu que és un treball abdominal. Ho farem 10 vegades, portem 6. Baixem, canviem les mans, veieu que col·loco la mà dreta al clatell, la mà esquerra em queda deixada anar, agafem aire, quan el traiem, portem la mà esquerra a tocar el genoll dret. Una mica més. Parem. Col·loquem les dues mans al clatell. Aquesta vegada separeu un poc les cames, agafem aire. Quan el traiem, aixequem el cul amunt i avall. Agafem aire, aixequem el cul, amunt, avall. Agafem aire, cul amunt, avall. Continuem. Agafem aire, cul amunt, avall. Agafem aire, cul amunt, avall. I continuem. I respirant, I respirem. Cul amunt, baixem, agafant aire, amunt, baixem, agafant aire, amunt, baixem, agafant aire, amunt, baixem, agafant aire, amunt, baixem, agafem aire, amunt. Parem. Traiem les mans al clatell, agafem els dos genolls, creueu les mans i portem els genolls cap al pit. Fixeu-vos que sense forçar faig com un petit rebot perquè s'estiri una mica la zona de l'esquena. I sense forçar, fixeu, el moviment el fa el braç, no el fa els abdominals, sinó que el fan els braços. Que això ajuda a relaxar l'esquena. A partir d'aquí, deixem els genolls cap al pit. I quan estem aquí al pit, fem petits moviments de balanceig cap a un costat i cap a l'altre. Molt bé. Baixem una cama i l'altra. I ens posarem de costat sobre el costat dret. La cama estirada i el braç dret, el podeu col·locar, si voleu, podeu col·locar com si fos un coixí. La cama esquerra estirada, la cama dreta doblegada. I la mà a la cadera agafant la cintura. A partir d'aquí, pugem i baixem la cama esquerra. Amunt. Parem. Col·loquem la mà damunt del peluc, agafant aire, pujant el braç amunt, fem l'aire, baixant el braç avall. Agafem aire, agafem aire,
aire, agafem aire, agafem aire, parem, farem mitja volta, agafem el coixí, el col·loquem a l'altre costat de la motxineta. També podeu fer mitja volta de croqueta, ho faig així perquè així puc mirar-vos i així em veieu i no us dono l'esquena. La mà esquerra ajuda, servint de coixí, la cama esquerra es queda doblegada, fixeu-vos la cama dreta ben estirada i la mà a la cintura. Comencem pujant i baixant la cama. Anem pel braç, col·loquem la cuixa, pugem agafant aire, baixem traient l'aire, pugem agafant aire, baixem traient l'aire i continuem. Aleshores, ens aixequem una miqueta, el que farem és col·locar-nos col·locats de genolls i de mans en quadrupèdia, com diguéssim, sí, quadrupèdia. Aleshores, si a algú li molesta aquesta postura, perquè a vegades les màrfegues són primes i fan mal als genolls, el mateix coixí que heu fet servir per les cervicals, el podeu fer servir pels genolls. Si esteu damunt del llit, doncs potser no us caldrà perquè el llit ja és prou tou. Col·loquem la cama dreta una passa enrere i la pugem i la baixem. Anem per la mà, endavant, agafem l'aire pujant, fem l'aire baixant. Tots els exercicis, en aquesta ocasió, us en faig 10 repeticions. Baixem, canviem de cama, la cama esquerra enrere, i la pugem 10 vegades. La portem endavant i la pugem. Mà esquerra, 10 vegades amunt. Parem. Ara fixeu-vos bé. Avanço la mà esquerra, la cama dreta enrere, creuades, Cama dreta, mà esquerra. Les pujo les dues a la vegada. Pugem, amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt,
dret, cama esquerra. Sempre creuat. Braç dret, cama esquerra. Amunt, avall. Amunt, avall. Continuant. Avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Amunt, avall. Avall i amunt, avall. Tornem. Fixeu-vos bé, col·loco els colzes recolzant el terra i el cul se'n va cap als talons. El cap cau i les mans caminen endavant. Notareu, veureu que s'estira tota l'esquena. Aguantem aquí. Respirem. Respirem. Estirant-nos bé, que s'estiri tota l'esquena. Si algú tan flexionat no baixi els genolls, que no baixi tant. Els genolls sense baixar tant. I això ja depèn de cadascú. Descansem. Anem pujant. Ens col·loquem, fixeu-vos l'altra vegada, el coixí el col·loquem per seure-hi al damunt. Agafem les cames, deixem-les mobilitzar una miqueta. Les acostem una miqueta més. S'acostem bé. Llavors agafeu pels turmells i els colzes que recolzen els genolls per obrir bé els genolls. I a partir d'aquí ens podem balancejar una miqueta. Notareu que s'estira a la zona de la ingle, la zona angonal. Parem. Col·loquem la cama dreta estirada, l'esquerra la podem deixar estirada, però no del tot. Les mans baixen i intenten, si s'arriba, agafar el peu. Si no s'arriba, ens quedem a mitja cama. Intentem agafar el peu i estirar-nos bé. Estirar bé la cama. Notareu que tiba darrere la cuixa. Estirament dels adductors. Canviem de cama, la col·loquem endavant, no estirada del tot, una mica flexionada, els dits amunt, les mans baixen, si arriben els dits millor, si no hi arriben ens quedem allà on arribin. Estirem la cuixa i estirem el tronc. Estirem-ho tot. Respirem i que tibi. Flexionem, anem pujant, tornem a portar els peus cap a nosaltres, agafant el plat dels peus, agafant per sota pels turmells, tornem a col·locar les mans als colzes, els colzes als genolls i tornem a balancejar. Col·loquem la cama dreta estirada i oberta, la cama esquerra s'enganxa a l'interior de la cuixa.
Ara fixeu-vos bé, la mà dreta s'agafa, obre el genoll. La mà esquerra puja, agafant aire i inclinem. Notareu que s'estira tota la lateral del tronc i l'interior de la cuixa. I aguantem, aguantem, aguantem. Anem baixant, estirem la cama, canviem, flexionem, recolzem amb el genoll, mà esquerra damunt el genoll dret, puja amb el braç dret i ens anem cap a l'esquerra. Baixem a poc, deixem caure la cama, ens quedem amb les cames relaxades, la mà dreta se'n va cap al costat, la mà esquerra agafa el cap i se l'emporta. Notareu que s'estira el coll. Aguantem. Acompanyem el cap, canviem de mà, al costat, agafem i inclinem. Aguantem, aguantem, acompanyem el cap i anem a fer l'últim. Creuem les mans, les posem a darrere del clatell, fem créixer el cap i el flexionem endavant mirant cap al melic. Notarem que s'estiren les cervicals. Tornem el cap al mig, baixem els braços, agafem aire, el traiem estirant-nos, estirant-nos, estirant-nos. Baixem, agafem aire, el traiem estirant-nos, estirant-nos, estirant-nos. I l'última agafem aire. I ens estirem, ens estirem, ens estirem. Descansem. I per avui estarem. Bé, espero que us hagi agradat. I bé, fins al la propera gravació, d'acord? Un petó molt gros i fins la propera.